Coincidint amb la Festa Major del Prat 2011, s'ha inaugurat el nou emplaçament de la Porta del Delta al cèntric espai cultural. L'equipament continua oferint les mateixes activitats i informació, tot i que amb aquesta nova ubicació se centralitzen molts dels serveis de l'Ajuntament. Doncs el motiu principal del canvi d'ubicació era una mica optimitzar els recursos que tenim a la ciutat i sobretot portar-ho a un centre cultural com és el Cèntric, que ara mateix és el millor centre cultural que tenim a la ciutat, on hi ha activitat contínua, hi ha un pas de gent continu, està al centre de la ciutat i bé, creiem que aquí era una bona ubicació per posar-ho i fer-ho arribar encara més gent de la que ja passava per Avinguda Montserrat. L'objectiu a curt i llarg termini continua sent la promoció del territori, però amb el valor afegit de la gastronomia pratenca, unir dos factors claus per activar l'economia i el turisme a la nostra ciutat. Doncs la idea general és donar-nos a conèixer no només a la ciutadania del Prat, sinó obrir-nos també de portes cap enfora. Amb això ja s'està treballant amb una pàgina web on es dona informació i no només la visita gent de la ciutat, i a part de donar aquesta informació del que és el propi territori, donem també informació d'altres actius turístics que tenim a la nostra ciutat, com són, per exemple, el producte agroalimentari autòcton i tot el tema de la gastronomia basada en aquest producte. L'horari de l'equipament de la Porta del Delta és de dilluns a dissabtes de 10 del matí a 1 del migdia i de 5 a 8 de la tarda. Poden consultar més informació a la pàgina web www.portadeldelta.cat.